ballar, cantar, de tot. És guai. Arts a l'Abast és un projecte que va néixer el 2009, igual que Art Transforma. Junt amb l'entitat va néixer aquest projecte amb la idea de generar espais, oportunitats d'educació musical a persones amb discapacitat, amb diversitat funcional. Inicialment es deia Música a l'Abast, perquè jo soc músic de formació i llavors els primers tallers, els primers grups, com que els liderava jo, doncs eren de música. I ara ja es diu Arts a l'Abast perquè fem tallers d'arts plàstiques, teatre i circ, a més de música i dansa. Tot i que els tallers són, o sigui, la mirada és molt transversal entre les arts, sí que van més orientats a una o altra d'aquestes disciplines artístiques i per això ara es diu Arts a l'Abast. Fa 4 anys o 5, doncs, la Queralt va voler iniciar aquest projecte de creació artística d'Arts a l'Abast i doncs, que a la biblioteca creiem que som una porta d'inclusió social i vam trobar perfecte el projecte, va encaixar molt bé amb l'espai també que buscaven i tot, i aquesta és una activitat d'inclusió social 100% que les famílies necessiten, que les persones usuàries estan contentíssimes de venir i si no hi hagués aquest espai no tindrien un espai on fer un taller de creació artística, per exemple, o de creació musical. Crec que és un espai molt lliure perquè cadascú pugui ser com és, inclús sense la necessitat de posar-li paraules, no? Només a través dels colors, a través de les textures, a través del moviment, no? En el cas dels que fan dansa, i sobretot és un espai on hi ha molt de respecte i des d'aquest respecte es pot créixer. Si tienes que escollir entre ballar o pintar, bona pregunta. Combinaria les dues coses. Què he fet avui? Doncs avui m'he inventat dos mansions. Algo tan pequeñito es tan grande que aquí es igual, pero con la música. Y tampoco en las sesiones la música sale perfecta, o sea, para nada. O sea, ya ves que te mueves un montón, que a veces pifias la nota, que no es lo importante. Lo importante es todo lo que se genera entre las personas que estamos haciendo la sesión, los participantes, y cuando ya hay interrelación entre ellos, ja és la glòria. És fantàstic. Nosaltres vam començar fent música a l'Abast, que continuem fent, i després de la pandèmia ens va oferir dansa a l'Abast. Clar, veus el Sergio i dius dansa, i dius, pues vamos, no? Si m'ofereixes, dius, pues serà que... I llavors ja hem continuat, perquè la Júlia, la veritat és que ho fa superbé. Totes les que han vingut doncs, han tingut sempre molt bona relació amb els nois i han fet un grupet molt maco. Llavors dilluns venim aquí, dimecres anem a música a l'Abast i mentre puguem doncs, continuarem. Realmente estas personas, la sociedad las excluye mucho, entonces tú no tienes la posibilidad de entrar en relación profunda y personal con personas con discapacidad intelectual o física, o es muy difícil. Entonces lo primero fue como descubrir un mundo que yo tenía muy etiquetado, que era como, bueno, ellos pueden hacer esto y no el otro, ellos son así, son así, y lo primero era destruir todo esto. Este amor de que te hablaba, yo no lo he encontrado en ningún grupo. O sea, este cuidado de decir, vamos juntos, juntas podemos, ¿no? A mí me riempie el alma, o sea, es algo de aquí que digo, el mundo puede ser mejor, hombre, ¿no? Es como, ¿por qué no vamos a aprender también de los grupos que damos por supuesto que son personas que no pueden? Ha anat creixent molt per demanda i per necessitat, no tant perquè jo planifiqui, perquè anem una mica sempre amb la urgència i no tenim molt de temps per reflexions. I
I així com ha anat creixent en diferents disciplines artístiques i anem augmentant, doncs pot ser que seguim fent més disciplines artístiques de les que estem fent. En tot cas, llarga vida per Arts a l'Abast, perquè ens encanta i ens ho passem superbé i aprenem molt totes.